Ningú vol ser diferent. Aquesta és la història que em va passar fa 5 anys, quan encara en tenia 12. Vaig començar el curs en una nova escola que no coneixia de res. Abans no estudiava, mai no em va agradar. Em dic Pablo i sóc d'ètnia gitana. Vaig començar a l'escola i em sentia estrany, diferent. Tothom m'ignorava, passava de mi i notava que em tenien por. Però jo no era un noi com els altres, no feia el mateix. Em dedicava a altres coses i no era precisament el que feien els meus companys. Tampoc volia. Era un noi rebel, inquiet i una mica maleducat. Ningú em prestava atenció, així que vaig atreure-la. Vaig intentar cantar molt alt, cridar, i inclús vaig fer acudits perquè els meus companys riguessin. Un dia, com veia que ningú no em feia cas, vaig començar a amenaçar, a insultar i a assetjar un nen de classe. Precisament ell, en Joan. Era baixet, molt prim i amb una veu tan aguda que podia trencar finestres. Jo li feia tanta por que sabia que no em diria res. Un matí, exactament el 9 de gener, vaig esperar en Joan a la cantonada de l'escola, amb uns amics. No m'ho esperava, però van venir com 100 nois i una noia amb ell. M'havien vist, ja no podria, però vaig pensar que nosaltres érem millors. M'equivocava.